Retinacat a l'escolta, el nostre podcast. Continuem l'entrevista aquí a la Retinacat a l'escolta amb la doctora Gemma Marfany, catedràtica de genètica de la Universitat de Barcelona. Hem parlat d'aspectes relacionats amb el món de la genètica, com s'originen les distròfies hereditàries de retina, però clar, molta gent segurament escolta aquest podcast pensant, bé, i solucions quan, no? I la cura quan arriba. Per tant, tot això té a veure amb el resultat d'investigacions que s'estan portant en marxa, assajos, etc. Un procés que tothom ha de saber que és un procés lent, que no cal desesperar perquè no val per res, però bueno, què podem esperar? Això sí que ho podem preguntar i amb la doctora Marfany li preguntem tot això de teràpies gèniques, edició gènica, en quin moment estem? Jo he viscut, com que porto tants anys treballant amb distròfies de retina, i he viscut des de l'època en què la gent deia jo no vull saber quin gen tinc mutat o no vull fer-me el diagnòstic, total per què? Perquè estic cec. Que ara són els pacients els que més proactivament demanen miri, jo començo a tenir problemes de visió i vull saber quin és el gen que m'està causant la malaltia. No només pel diagnòstic, sinó també pel pronòstic, és a dir, saber si avançarà més ràpidament, més lentament, si has de fer decisions reproductives. Tot això és molt important perquè al final forma part de la nostra vida. Doncs per mi, el diagnòstic genètic... Mira, faré un exemple que jo crec que tothom entendrà. La genètica no la tries, l'heredes. I és com la mà de cartes que quan tu jugues a cartes, la mà de cartes que t'arriba, meitat de cartes de pare i de mare, i tu no les has triat. Tens aquestes cartes. I hi ha gent que té molt bones cartes i gent que no en té tan bones. Però oi que has de jugar? La partida continua i les has de jugar, aquestes cartes. Si saps quines cartes tens, pots intentar jugar-les bé. Si no les saps, jugues atzarosament i llavors pots treure totes les cartes bones i quedar-te amb les dolentes o viceversa. És a dir, l'important aquí és poder prevenir, poder fer accions. I si la teva malaltia no té nom i cognom, clínica però també genètica, no podrem intentar trobar teràpies. Perquè les teràpies per a les malalties minoritàries, incloent-hi, evidentment, les distròfies de retina, que tot i ser minoritàries no ho són tant, perquè afecten a 1 de cada 3.000 persones en el món, vull dir que n'hi ha molta gent afectada, doncs si no tenim aquest diagnòstic genètic, no podrem trobar medicina de precisió. Perquè totes les malalties minoritàries necessiten medicina de precisió. No qualsevol cosa. No es poden comprar a la farmàcia, sinó que hem de saber què és el que no funciona i que està causant la mort dels fotoreceptors. Perquè és molt diferent que sigui un defecte de l'epiteli pigmentari, que sigui un defecte de que no està funcionant bé el con o que sigui un defecte que no està funcionant bé el bastó. És que és molt diferent. I hem de comprendre què és el que està passant dins de la cèl·lula. Llavors... Perdona, quan parlem de medicina de precisió, volem dir el mateix que medicina personalitzada? Sí, de fet, la majoria de la gent li agrada més la paraula personalitzada. Però personalitzada voldria dir que és només a persona a persona. De precisió vol dir que millor tu i aquella altra persona allà i aquella altra persona allà que teniu afectat el mateix gent o la mateixa via, de fet podeu ser tractats de la mateixa manera. Ve a ser el mateix, però als científics ens agrada més la precisió. Molt bé. La majoria, és veritat, la gent que ens està escoltant quan sent aquesta medicina personalitzada o de precisió, pensa a teràpia gènica. O teràpia cel·lular, que també en alguns casos es podria aplicar. Certament, dintre de les teràpies de precisió, clarament la teràpia gènica n'és una. És a dir, la gent que té una mutació en el gen RPE65, doncs evident sabem que existeix uns virus terapèutics que porten aquest gen correcte, que es poden ser injectats subretinalment, de manera que arribin a l'epiteli pigmentari, perquè aquesta proteïna fa falta en l'epiteli pigmentari, i pugui d'aquesta manera l'epiteli pigmentari funcionar correctament perquè li han donat el que no li funcionava i ara els fotoreceptors viuen millor i per tant deixen de morir. Clar, però
quanta gent pot ser tractada amb Luxturna, que és el nom que té aquest tipus de medicament? Bueno, molt poca. Quanta gent té mutacions en RP65? Molt poca gent a Espanya. I la resta de la gent? Bueno, potser hi haurà teràpies gèniques, però es necessita molta recerca. Tot i això, m'agradaria donar un missatge. I és que la teràpia gènica és molt cara. I s'ha de veure qui la paga. Als Estats Units s'ho paga la gent. I hi ha pares que en lloc de comprar-se una casa fan una hipoteca per poder pagar aquest tractament als seus fills, perquè no es tornin cecs, almenys intentar-ho, perquè evidentment les teràpies gèniques funcionen bé, però no 100% en tothom. Però bueno, és això o res de moment. Però què passa amb la resta de pacients? Què passa amb els pacients que potser tenen una mutació en RP65, però aquí es considera que, com que és una teràpia molt cara, ja no estan dintre de la finestra de temps que poden ser tractats. Llavors, hem de ser conscients que aquesta teràpia existirà i que hi haurà una priorització i potser només es donarà a aquella gent que se'n pot beneficiar més. En el meu grup, que treballem amb malalties, o sigui, nosaltres treballem en aquestes distròfies de retina, no amb tots els gens, evidentment, amb 2 o 3 gens. La nostra idea i la de molts investigadors que treballen al CiberER, que és la xarxa de gent que treballa amb malalties rares a Espanya. Que no és un lloc que tingui una seu física, però sí que és una xarxa de científics que treballen virtualment coordinats. O sigui, hi ha gent que treballa a Madrid, a Sevilla, a València, a Oviedo, a Barcelona, i que treballa amb moltíssimes malalties minoritàries. Que passa que neurosensorial, audició i visió, doncs, bueno, som fins a 5 grups que hi treballem. Doncs el que nosaltres pensem és que si podem trobar d'una manera per investigació què és el que està passant exactament en els fotoreceptors d'aquella retina que s'està morint a poc, potser podem intentar trobar un reposicionament de fàrmac. Potser podem trobar un fàrmac que es fa servir per un altre tipus de malaltia, però perquè per la gent que tingui aquesta mutació amb aquest gen, resulta que això servirà per pal·liar, no curarà, alentirà. I una persona que està progressivament perdent la visió, si se li diu que aquesta progressió serà molt més lenta, és una gran notícia. Llavors, i a més serà molt més factible, molt més assequible. Només es tracta de trobar quina és aquella peça, aquell pedaç que pot ajudar a que hi hagi una certa qualitat de vida millor. I crec que hem de tirar per aquí, no només amb la teràpia gènica, també investigarem en teràpia gènica, però per donar resposta a moltíssims més pacients que potser no arribaran mai a temps o ningú no trobarà la teràpia perfecta, però podem cronificar, fer més lenta aquella pèrdua de visió. I jo crec que aquí, si no tens nom i cognom, no sabem quin gen és, no podrem fer-ho, perquè no sabem què hem de fer. Per tant, dedueixo d'aquesta última resposta que quan es parla de teràpies agnòstiques, és a dir, que podrien funcionar amb independència de la mutació genètica que tingui el pacient, per alguna manera potser no les veus amb tant de futur com la medicina de precisió. És el que hem d'entendre. És que les teràpies agnòstiques també són de precisió o intenten ser de precisió. D'acord. Perquè, per exemple, per dir-ho d'una manera, perquè segur que hem sentit, quan érem petits ens deien si no vols perdre vista has de prendre vitamina A. I tant. Bueno, això s'explica perquè venim d'un món en què la gent era relativament pobra i no tothom tenia accés ni a tot el que seria verdures i fruita que tenen suficient vitamina A. Pensem que de les malalties de pèrdua de visió pediàtrica en tot el món, la manca de vitamina A és la principal. O sigui que si tinguessin vitamina A per alimentació, aquests nens no perdien la visió, perquè no és genètica. És perquè no tenen vitamina. Per tant, tothom podríem dir, bueno, doncs pren molta vitamina i això t'ajudarà. Bueno, doncs, com molts dels que m'estan sentint segurament saben, la vitamina A
pot ser beneficiosa en alguns casos, però supertòxica segons quina mutació genètica tinguis. És tòxica, o sigui, que el que fa és que es mori més ràpid els fotoreceptors. Per tant, la medicina de precisió et diu, si tens aquestes mutacions, si tens aquesta malaltia per aquest gen, no prenguis vitamina A. Val? Seria un primer pas. No és com la gent que se'n va a comprar samarretes i dius, una samarreta amb aquesta talla serveixo a tothom. Doncs no. La medicina de precisió diu no. I ara serveix per tothom. Vale, i diríem, bueno, doncs anem per samarretes de diferents talles. Vale. Això és un primer pas per la precisió. La precisió perfecta és quan t'ho fan a mesura. Perfectament encaixat. Bueno, doncs seria això. Són passos diferents. Les agnòstiques venen a ser el mateix que jo t'estic dient, però han analitzat d'una altra manera. Anem a veure si podem fer que la retina no mori, sinó que continuï funcionant els fotoreceptors. Perquè mentre tinguis fotoreceptors, no? Allò funciona una mica. Si el perds, deixa de funcionar. Mentre el tinguis, alguna funció fa. Per tant, jo crec que molts investigadors estem anant cap a aquest tipus de solució. Per mi, les teràpies agnòstiques ben fonamentades científicament seria una part de la medicina de precisió. Dintre d'aquest ventall de recerques que s'estan fent, no? Teràpia gènica, teràpia optogenètica, teràpies cel·lulars, Sí. visió artificial, de tot això, edició gènica, de tot això hi ha alguna que et cridi especialment l'atenció? A veure, l'edició genètica en l'ull no és una mala perspectiva. Per què dic això? Dic això perquè la retina, l'ull en concret, però la retina en particular, que és la que ens està afectant, és un òrgan privilegiat, perquè està a l'exterior i és molt fàcilment accessible. Quan l'oftalmòleg ens mira al fons d'ull, està mirant directament les neurones. És una finestra. Cap altre neuròleg té aquest avantatge. No pot veure directament què està passant. Per això, entre que nosaltres som animals visuals i la visió és important i que els oftalmòlegs estan especialitzats en veure i interpretar la retina, tenim molta precisió en els diagnòstics clínics. Clínics són molt fins, poden arribar amb molta precisió. Tot això ho estava dient perquè, a més, la retina forma part del sistema nerviós central i vol dir que té una barrera hematoretiniana. Igual que hi ha la hematoencefàlica, entre cervell i sang, la tenim entre retina i sang. I lo que passa en el ojo se queda en el ojo. Això és molt important, perquè vol dir que si fem una teràpia d'edició genètica o de virus terapèutics, no es dispersen per la resta del cos, es queden exactament en l'ull i fan la funció a l'ull. Ja s'ha intentat fer edició genètica en sistema CRISPR, que segurament algú haurà sentit, per un tipus de mutació en el gen CEP290 que causa amaurosi congènita de Leber, amb una mutació molt concreta que està dintre d'un intró i que el sistema clàssic de talla i enganxa té bon pronòstic. Però cada vegada s'estan sortint noves maneres d'editar genèticament de moltíssima més precisió, de només tocar un nucleòtid, només tocar la mutació, només com si poguéssim només corregir, per això es diu editar, corregir allò. No en ull, no en retina, sinó en malalties letal molt greu, s'ha curat un nadó, tractant amb teràpia d'edició genètica una malaltia en el fetge, que era molt més una caixa negra, que no sabia si te'n sortiries i que podria afectar altres coses, a dir, però bueno, si no aquell nen s'hagués mort, o sigui que era això o res, i l'han curat. En ull, això encara funcionarà millor. Per tant, una part de teràpies es podrà fer, si està ben diagnosticat, per teràpia d'edició genètica. Fa falta, clar, que estigui... perquè, clar, és tan de precisió que només servirà per aquella mutació. Aquesta no és agnòstica. Aquesta és de precisió total. Tornem a tenir que servirà per un petit percentatge de gent i un gran percentatge de gent es quedarà igual. Llavors aquí és on jo crec que és tan important fer un bon diagnòstic genètic. Fins i tot en els neonats. A tothom.
Això aixecar ampolles, potser, o no, però jo crec que arribarem. Crec que és el futur. Sí, allò de la prova al taló, una mica més... una mica millor. És que la prova al taló, per la gent que segur que ens estan escoltant, tots saben que els nens i nenes que neixen a Catalunya, a tots els hi fan una punxadeta al taló, a l'hospital mateix, i miren unes malalties minoritàries. Cap de la visió. Miren malalties minoritàries. Aquestes malalties minoritàries que miren, no sé si ho sabeu, que depenent d'en quina comunitat autònoma en miren molt poques i depèn d'en quina comunitat autònoma en miren moltes. A Múrcia en miren 55, a Astúries 11, a Catalunya 27. El que vol dir això és que hi ha nens que neixen amb una malaltia minoritària que podrien ser tractats canviant-los totalment l'alimentació, perquè es miren malalties metabòliques. Ara han afegit també l'atròfia muscular espinal perquè existeix una teràpia gènica. També mirat la fibrosi quística, que no té teràpia encara, però el metge ha de saber-ho perquè canvia molt el pronòstic. Doncs totes aquestes malalties, si te les troben durant la primera o segona setmana de vida, tenen molt bon pronòstic. Es canvia l'alimentació i s'evita un retard mental irreversible. Irreversible. Val. I per què en uns llocs més i en uns altres llocs menys? Aquesta era la meva pregunta, sí. Doncs perquè diuen que és molt car, però no és molt car. Perquè si mires, quants nens neixen d'aquest estil? Un de cada 20.000, un de cada 30.000, un de cada 35, un de cada 10.000, un de cada 5, un de cada 100.000. Al cap de l'any són uns quants. És que estem parlant de que aquesta criatura tindrà una vida normal, amb una altra alimentació, però normal, no apto para fenilcetonúricos. Qui no ho ha llegit? Tothom ho ha llegit. I sabeu per què? Perquè va haver-hi una senyora que va dir: jo puc fer-ho amb la prova del taló, a Espanya, als anys 70, amb Franco. I va insistir, fins que es va fer la primera prova del taló i van dir: això pot curar abans que aparegui. Canviar l'alimentació materna. Posant-li una altra cosa. I això de per vida. De per vida. No poden prendre fenilalanina en poques dosis. I per tant no poden prendre certs aliments i per això t'ho han de dir, no pots prendre això, per això és tòxic per tu. Doncs imagina't, podríem solucionar molt. Però ara imagina't que en lloc de fer només aquestes malalties, també incloguéssim retinoblastoma. Que el retinoblastoma, si saps que tens la mutació, saps segur que aquell nen molt probablement desenvoluparà atzerosament en un dels dos ulls. Doncs això a Anglaterra ja ho estan implementant voluntàriament tots els pares que vulguin, els crios quan neixen, a part de la prova del taló, que l'acabaran substituint, però de moment, perquè aquesta és obligatòria, seqüenciació de tot el genoma per dir-te fins a 380 malalties minoritàries abans, algunes les pot tenir, altres no, i respostes adverses a medicaments en pediatria. Això és una meravella. Perquè amb això ja saps quines malalties pot tenir o no, i abans que les desenvolupi ja pots començar a prevenir. Precisament una qüestió que ha sobrevolat a l'entrevista, però ho podem, diguéssim, sintetitzar ara, és el tema de persones que volen esdevenir pares, que per alguna manera estan informats que un dels dos, com a mínim, té una distròfia hereditària de retina, ja sigui en grau d'afectat o portador. Quin és el consell que se'ls pot donar si volen tenir, per alguna manera, una situació informada? Un bon assessorament genètic. Justament abans hem estat parlant sobre la especialitat de genètica clínica. Cada vegada hi haurà més bons assessors, cada vegada hi haurà més bons genetistes, és que cada vegada necessitarem més els genetistes clínics. Llavors jo crec que el que necessiten és un bon assessorament genètic. Si ets portador o tens una distròfia de retina i es coneix el gen, per tant es pot llavors mirar a la teva parella, si home o dona, és igual, quines variants genètiques tenen aquests gens i per tant anar previngut. Hi ha països, per exemple Austràlia, que ofereixen aquest servei de forma que ho paga, se'n diu, a veure si ho dic bé perquè estic pensant en anglès, no és
Pre-Reproductive Carrier Screening, cribatge poblacional prereproductiu. Efectivament. No només de les malalties de retina, sinó perquè allà també tenen gent que ve de Pakistà, que ve d'altres llocs en què hi ha malalties minoritàries freqüents, per exemple, alfa-talassèmies, beta-talassèmies, malalties lisosomals molt greus, malalties que aquesta gent sap que en les seves poblacions existeixen i que ells volen evitar-les. Llavors, es poden fer gratuïtament aquest anàlisi per veure si tots dos són portadors, per poder fer després una decisió reproductiva. Per exemple, poden fer una fecundació in vitro i selecció d'embrions sense que pateixin la malaltia, si és que tots dos són portadors, perquè pot passar perfectament que una persona sigui portadora en un gen o fins i tot tenir la malaltia, però la seva parella no. I si és una autosòmica, per exemple, els fills poden ser portadors però no patiren la malaltia. Si és una lligada a l'X, depenent si és el pare el que la té, sap que les filles seran portadores però no tindran la malaltia. Per tant, tenir el diagnòstic genètic i saber la parella quines altres mutacions pot tenir perquè pot ser també portadora, t'ajuda a prendre decisions, t'empodera a prendre decisions. Efectivament. Abans ho has comentat, els afectats ens interessen aquesta mena d'investigacions, que hi hagi moviment, no? Estem pendents de notícies que ens arriben per les xarxes de tota mena, estem pendents d'assajos, estem pendents de gadgets que ens puguin ajudar en el nostre dia a dia. En tot aquest panorama, els podem traslladar algun missatge d'esperança? Sí, i a més els diria que jo sóc investigadora i sense els pacients i les associacions de pacients jo no estaria on estic, per moltes raons. La primera és que, com tots sabeu, la recerca és molt cara i és veritat. Però les associacions de pacients fan de lobby. No cal que... Jo entenc que moltes famílies ja tenen prou amb intentar adaptar la seva vida a la nova situació. No es tracta de... que evidentment les donacions són importants, però no es tracta tant de les donacions, sinó del suport. Nosaltres no arribarem si no tenim el suport dels pacients. Jo, per exemple, us puc dir que estic superagraïda als pacients que m'han donat les seves cèl·lules. Jo treballo en gens en què per saber què està passant quan aquest gen no funciona, només tinc dues maneres d'esbrinar-ho, perquè com que no li puc treure la retina al pacient, clarament no, evidentment, o genero un model animal, és a dir, normalment ratolí, en el qual genero aquesta mutació o intento entendre què li passa quan aquest gen no funciona i tinc ratolí, o generem un model a la càpsula de Petri, que és el més semblant a una retina humana. El pacient ens dona o bé cèl·lules de la pell o ara també sang, amb les cèl·lules mare de la sang també ho podem fer-ho, d'aquestes cèl·lules del pacient, que per tant tenen la genètica del pacient amb les mutacions del pacient, nosaltres el que fem és convertir-les, les convencem que es tornin embrionàries. Això tot a la càpsula Petri, és a dir, el pacient només m'ha donat la seva biòpsia de pell o la seva sang, viva, evidentment, i jo el que faig és les cèl·lules del pacient les reconverteixo en embrionàries i les faig diferenciar retina. I tinc una mini retina a la càpsula de Petri que és avatar, és com el pacient, evidentment no té contacte amb el cervell, si em falten coses, però puc estudiar què li passen a aquells fotoreceptors de la retina, per què degeneren, quins medicaments li puc posar, si responen bé o malament, si la teràpia gènica seria efectiva o no, quina manera tinc... És el més semblant. Necessito les dues coses. Necessito el ratolí, perquè el ratolí veu, perquè té un cervell al darrere. I per tant puc veure si el ratolí recupera. Però no tinc el metabolisme humà. El metabolisme humà el tinc perquè tinc les miniretines del pacient gràcies a la seva generositat. No hi ha res més valuós que el pacient. I sense els pacients no podem investigar. Per tant, és gràcies als pacients que la ciència avança, és gràcies al treball de recerca constant que, per alguna manera,
ens podem sumar una esperança. També és veritat, i segurament és un tema recurrent en el món científic, que falten recursos econòmics. No sé, diguéssim, què en penses d'això, com es pot solucionar això? Bueno, pels que ens estan escoltant i diguin, ostres, jo vull participar en això, que sàpiguen que hi ha registres de pacients i hi ha biobancs. El Ciberer té un biobanc que recull mostres dels pacients, però no poden anar directe perquè no pots anar com a pacient dir jo vull anar. Has de ser via el vostre metge, que ho ha de demanar. I les vostres cèl·lules poden formar part d'assajos. I no haurà potser immediatament, però sí, això és molt important. Ho dic perquè potser hi ha gent que diu jo vull participar, jo vull que m'investiguin. Bueno, que sapigueu que tot això no es pot fer d'estranquis, s'ha de fer ben fet. Però existeixen biobancs que acolliran les vostres cèl·lules i la gent, els investigadors que mai vulguin, d'aquí o de la resta del món, podran investigar-ho. Val? Primer lloc. Després, ara, perdona, jo ja m'he enrotllat Recursos aquí. econòmics. Ah, sí, molt bé. Bueno, a veure, no n'hi ha molts, però de vegades, quan no tens molts diners, l'enginy ha de superar la manca de recursos. Per exemple, el fet de que molta gent que treballa en malalties minoritàries, encara que no tots treballem en visió, hi ha gent que treballa en moltíssimes malalties diferents, estem en xarxa, permet solucionar els mateixos problemes, perquè al final les malalties minoritàries vol dir que hi ha un gent que la seva informació no és correcta. Per tant, si sabem d'algú que hi ha una estratègia que li sembla que li pot funcionar i saber, perquè estem en aquesta xarxa, ensenyar-me, jo no tinc que començar des de zero, jo no tinc que picar pedra de zero, jo començo sabent que això em pot funcionar millor, que allò segurament no em funcionarà, és a dir, fem una xarxa de millor aprofitament. També és cert que hi ha més recursos pel càncer, per les malalties neurodegeneratives. La gent sempre pensa que hi ha hi ha molts familiars que poden tenir càncer o ells mateixos en poden arribar a tenir, però hi ha una cosa que a mi també m'agradaria traslladar i és una cosa que es diu rare in common. I és de que ara que podem seqüenciar a la gent que està malalta, doncs tens càncer i enzim, o tens neurodegeneratives i estem seqüenciant, o tens una malaltia de ronyó, que el ronyó no t'acaba de funcionar, o el fetge, que són coses més freqüents, o tenir osteoporosi, com abans he dit, o... Ara que estem seqüenciant tot, el que veiem és que hi ha unes variants genètiques que et predisposen a... És com si tinguessis unes quantes cartes, no?, que et diuen, ostres, que amb aquestes cartes tu amb això no podràs anar a fer mai al pòquer, com a molt pots anar a fer una escala de color o depenent de com. Per què dic això? Perquè i on estan aquestes mutacions que predisposen a gens que quan la mutació és molt greu causa una malaltia greu. Per exemple, les distròfies de retina, que sembla que ja us he dit que n'hi ha, és que hi ha molta gent que n'és portadora sense saber-ho i que pot ser que això predisposi a tenir distròfia macular associada a l'edat. Quanta gent té distròfia macular? Molta. Quan és al 60 potser només hi ha un 8 o un 10%, però a partir de 70-80 cada vegada incrementa. Per què? És que no és genètica. Qui ha dit que no és genètica? No és genètica mendeliana, no és una genètica de distròfia de retina clàssica. Però pensem que a Europa un 30% de gent, 30-35, és portadora d'una mutació que causa distròfies de retina. Aquesta persona ja té el 50% d'allò que hauria de ser un 100%. No ho sabem, però és que ningú mira. Stargardt. Sabeu quanta gent té mutacions hipomòrfiques en ABCA4 poblacionalment a Europa? Per què hi ha tanta distròfia macular a Europa? Probablement hi ha molta gent que és portadora del que se'n diu hipomorf, és a dir, una mutació no molt greu, que està per allà donant voltes. Seria interessantíssim poder-ho esbrinar. No per fer patir la gent, sinó per prevenir-ho. Investigar en les rares, en el fons, és el punt de palanca. Dame un punto palanca i moveré el moviment de Galileu. Doncs, investigar en les rares és el punt de palanca per comprendre tota la resta de la nostra genètica, que és la que ens determina a tots els altres totes les malalties que tenim.
No sé si queda alguna cosa més per afegir. En qualsevol cas, el que sí que vull fer és donar-li les gràcies a la doctora Gemma Marfany, catedràtica de genètica de la Universitat de Barcelona, per haver-nos posat tantes facilitats a l'agent de l'Associació Retina Catalunya, no només per fer aquesta entrevista, sinó per conferències que ha fet en el passat i que espero que continuem treballant doncs, en el futur per tota aquesta situació que inclou a pacients i científics. Clar, és que som un bon tàndem. Exacte, perquè aquest tàndem doncs, avanci. Jo estic convençuda, crec que els pacients cada vegada estan més en el centre, però no en un centre passiu, sinó en un centre actiu, cada vegada són més proactius, cada vegada participen més, i crec que això és com ha d'anar, és a dir, si els investigadors, els genetistes, els oftalmòlegs i els pacients anem tots conjuntament, crec que avançarem moltíssim més ràpid, és una sinergia. Doncs moltíssimes gràcies, doctora Gemma Marfany. Fins aquí l'entrevista d'avui del RetinaCat a l'Escolta. Aquesta entrevista s'ha enregistrat als estudis de la 5a planta de l'edifici de l'11, al carrer Sepúlveda 1, com a locutor el Xavier Duran, com a tècnic de so el Jordi López, com a auxiliar Juan Antonio Elvira. Aquesta entrevista s'ha enregistrat el 6 de juliol de 2026 en plena onada de calor. Moltíssimes gràcies. RetinaCat a l'Escolta, el nostre podcast.